Ada Colau a Barcelona deia: necessitem els pressupostos pel bé de tothom. I els han aprovat amb una inversió rècord de 600 milions d'euros. El temps d'emergència per la pandèmia ho exigeix. A Sabadell, per exemple, s'anunciaven com la possibilitat de donar la volta a la ciutat. O a Tarragona, un govern d'un altre color polític ha afirmat que l'aprovació dels seus pressupostos permetrà reforçar cultura i drets socials. A tot arreu, els pressupostos són l'eina per aplicar polítiques concretes. A aquestes hores sembla impossible que Girona pugui tenir els seus pressupostos. El 2019 els pressupostos es varen aprovar amb Guanyem. Guanyem i Junts tenen majoria al plenari. Els pressupostos a Girona s'han d'aprovar amb el vot favorable de 14 regidors i regidores. Aquest pacte, un any més tard, sembla que no s'aguanta per enlloc. De fet, Guanyem ha dit públicament que sent que els acords arribats l'any anterior no s'han respectat. Per altra banda, l'1 de setembre, Marta Madrenas va anunciar un pacte de govern amb Esquerra Republicana. Però aquest nou govern del 2020 no ha aconseguit aprovar absolutament res, ni ordenances ni pressupostos, perquè no tenen majoria. Per tant, per què es va fer aquest acord que es mostra com absolutament incapaç per tenir majoria en les qüestions més bàsiques, urgents i necessàries per a la ciutat de Girona? Hem demanat a l'equip de govern un primer acord: destinar els 2 milions d'euros que encara li queden a la ciutat com a superàvit a ajuts directes al teixit econòmic més afectat per la crisi de la Covid-19. La resposta ha estat que no. I pensem que s'equivoquen de manera molt greu. Tots els esforços haurien d'estar focalitzats en salvaguardar el nostre teixit econòmic, que es troba en una situació molt difícil. D'altra banda, és obvi que si el govern de Girona no ha estat capaç d'aprovar ordenances, els diners que paguem no estan ajustats a aquesta nova realitat de crisi. I el que cal en aquests moments és precisament aprovar pressupostos. Crec que els grups que formen part del govern han de fer una reflexió molt profunda i entendre que això no pot seguir així per Girona.